Hola, hola amics. Ja estem tots. Intentarem cridar una miqueta perquè se senti bé. Jo ho dic per nosaltres, eh? Vull dir, projectem la veu, que es noti que som gent d'escenari. És una roda de premsa una mica estranya, perquè jo crec que aquí dalt de la taula hauríem d'estar tots, eh? Perquè aquest acte commemoratiu ho estem fent entre tots. Però bé, quedeu molt macos aquí darrere, feu veure que us interessa el que anem a explicar. Avui donem el tret de sortida de la campanya del aniversari, del 50 aniversari de les Nits amb Jazz. Nits amb Jazz, que va començar aquí, a Cardedeu, fa ben bé 50 anys, poc o menys, amb la pandèmia pel mig ens ha destirotat una miqueta, però un grup de gent nostra, no vull assenyalar ningú, va començar fa temps, fa molt temps, fa un any, a parlar de que caldria celebrar aquesta festa. El Roger, que està distret, o el Puigdollers, què? No, que ha caigut, això. Ha caigut, ja anem malament. Fa aigües, tu. Ja fa més d'un any que estem donant-li voltes a que valia la pena fer una commemoració com cal, com es mereix. I així ha estat. Aquest any de feina entre molta gent és fruit de que avui us puguem entregar un dossier modest, però ple de treball, ple d'il·lusions de molta gent diversa, en el qual apareixem una mica... Em trec això que hi ha... apareixem una mica els veterans que ja hi érem a llavors, els castells, els primers, com que sempre ja tenen l'aparença de gent gran, doncs són els nostres ídols a imitar. Al darrere anem uns quants, molt a prop. Grans i d'edat també. Però el més divertit, el més emocionant, és veure que hi ha molta més gent jove que ens segueix i que en aquesta organització que portem temps treballant, cada vegada estem veient cares noves que coneixen tant o més bé que nosaltres la història del jazz a Cardedeu, d'aquell temps. Modestament ens hem anomenat els Amics del Gat, perquè tothom dirà, bé, però això qui ho organitza? Els Amics del Gat. Però el gat qualsevol, eh? El gat de casa, el que passeja per aquí. I, com no, amb el cor portem molts de nosaltres un gat que era l'entitat que organitzava a llavors els festivals de jazz, el de folk, teatre, etc, etc, etc. Jo no sóc gaire el més adient per liderar, per començar aquesta roda de premsa, perquè els que m'acompanyen, ells tenen molt a dir. Però jo voldria remarcar que tot està resumit en aquest dossier, però el que necessitem, el que volem i us demanem és que informeu, que traslladeu aquest contingut als vostres amics, als vostres veïns, perquè sigui la festa grossa. La festa grossa de Cardedeu, el dia 4 de setembre, no podrà ser al Parc dels Pinetons, ho farem al costadet, ben bé al parc, però serà al Parc Pompeu Fabra, el poliesportiu cobert. Això vol dir que tindrem la gran sort de tenir aquest espai per començar el primer acte del festival commemoratiu, que serà el 4 de setembre, com dic, al Parc dels Pinetons, Parc Pompeu Fabra. I això serà l'inici de moltes altres activitats que seguiran, com és l'exposició aquí, en el Museu Tomàs Vallvell, i també les actuacions del jazz de xoc, que es faran a diverses cases modernistes de Cardedeu, i un llibre que recollirà tota la trajectòria d'aquests
anys, 70, 80, que va haver tanta activitat i que és, jo crec, el motiu de recordar-ho. Una gent que estem aquí i els que ens seguiu, volem que explicar molt que si Cardedeu ara té aquesta força d'entitats cultural és en part gràcies a un equip de gent que fa temps que ja vam iniciar amb molta il·lusió i molta força les activitats. Per no fer-me pesat, aniré passant el micro a cadascun dels responsables de les àrees que hem distribuït. En primer lloc, i que és curiós de saber i conèixer, el Xavi Fort, que és el director musical. Com tots els espectacles, tenim un director musical, com no, que ens ha fet la selecció dels grups i bandes que actuaran, ja sigui en el concert del 4 de setembre. Amic Xavi. Moltes gràcies, amic Toni. Projecte. El cartell ha sigut una cosa que ha anat canviant des de les primeres reunions fins a les darreres, sobretot pel tema del Covid. Vale? Sé que en les primeres reunions vam intentar portar algun artista internacional, però en el moment que estàvem fent els contactes, que era el mes de març, la cosa del Covid estava molt malament i, per exemple, vam contactar amb el Paquito de Rivera per veure si volia venir, però a Miami. I ell ens va dir que a l'edat que té preferia no, aquest any no fer concerts. Bueno, total, que tal com anava tot el de la pandèmia, al final els eixos que han guiat la programació són apostar per músics locals. Locals no vol dir de Cardedeu, sinó comarcals, de proximitat, amb projectes ja una mica professionalitzadors, és a dir, normal, són no, artistes que han acabat la carrera, el grau superior de música moderna, doncs, fa poc, i que ja tenen alguns projectes doncs, una mica encaminats cap a la professionalització, que són el cas de la Paula Barranco, que és filla d'aquí Cardedeu, que acaba d'acabar els estudis superiors de cant i de composició, i vindrà amb una big band de 18 músics, dirigida pel Sergi Vergés, que és un expert en música de big band, i en aquesta big band hi ha diversos músics de la comarca, de Sant Esteve, de Granollers, algun d'aquí Cardedeu. L'altre és l'Adrià Martínez, que també és un recent, ja fa 2 o 3 anys va acabar els estudis superiors a l'ESMUC, i té una proposta d'un jazz una mica més modern, un jazz una mica més elèctric. Un altre dels eixos que hi havia per fer la programació és que, d'alguna manera, es volia retre un homenatge a aquells músics que van tocar per aquí, que van tocar durant el 71 al 81 i que encara continuen actius. I aquesta és la raó de ser d'aquest ensemble de 50è aniversari del festival, que està format pel Joan Albert, el Ferràs a la trompeta, l'Horacio Fumero al contrabaix, el Lluís Vidal al piano, l'Adrià Font a la bateria i el Joan Sant Martí, que una mica s'ha encarregat de coordinar tota aquesta gent. I per acabar, buscàvem algun artista de talla internacional, que com he dit abans, primer vam intentar que fos realment un artista de fora, però no va poder ser pel tema de les restriccions i tot això, i finalment hem optat amb un grup que és nacional, però que té ressò internacional, com és el que està format per el Javier Colina, el Perico Sambet i el Marc Miralta. Són primera divisió, gent que ha estat tocant per tot el món i que ens han fet aquest forat el dia 4 aquí. I ja està, una mica les línies eren aquestes. Insisteixo en el tema de donar sortida a la gent jove d'aquí o de proximitat que tingui un projecte ja vies de professionalització i dos, que passessin els músics, que d'alguna manera retre homenatge a aquells músics que van passar per aquí. I això és tot. Molt bé, moltes gràcies, Xavier. I seguint el calendari d'activitats, que com recordem és el 4 de setembre l'inici dels actes, el proper acte serà el
25 de setembre, que és la inauguració del museu amb l'exposició commemorativa. I per això li passem el micròfon al més jove del grup. Gràcies, company. Bé, aquesta exposició que hem plantejat i que va sortir molt ràpidament perquè, clar, una commemoració de 50 anys, no pots pensar que tothom que vindrà i que vindrà a gaudir de tots aquests concerts té prou memòria com per entendre què passava aquells fa 50 anys. Llavors, és un exercici que fins i tot a nosaltres ens ha funcionat molt bé perquè hem fet una mica aquesta marxa enrere per intentar saber per què a l'any 71 vam muntar un concert de jazz que va tenir continuïtat durant 10 anys. I clar, ens ha sorprès a nosaltres mateixos perquè la veritat és que sempre se'ns feia una mica borrosa aquesta imatge, per què el jazz? Nosaltres vam tenir amb el meu germà Jordi la gran curiositat, com encara tenim, de posar-nos en els llocs on no estàvem convidats. I llavors, quan sortíem de l'Escola Massana amb 17 anys, passant corrent que anava a buscar el tren a l'estació de França, un dia vam veure a la plaça Real un local que posava Jambore i vam dir, què cony és això? Entrem-hi, amb la carpeta sota el braç, corrent, vam baixar aquelles escales, vam quedar glaçats perquè en aquells anys hi havia les tropes americanes estaven atracades als ports de Barcelona i en allà hi havia tots els mariners que Amèrica va ser el bressol del jazz, doncs nosaltres en allà gaudíem d'una música que era molt difícil d'escoltar per la ràdio, que no sabíem ni on podíem comprar un disc de jazz, per jovenets que érem i perquè tampoc portàvem gaire virolles a la butxaca, no? Llavors, tot això, de fet, eren visites que fèiem molt ràpides, eh? Baixàvem, miràvem i tornàvem a marxar. I això ho anàvem repetint, fins que un dia vam dir, va, anem a fer una cervesa o anem a fotre'ns un Cuba Libre, que llavors ja es prenien. I aquí és on vam començar a veure aquesta música de jazz, a escoltar aquesta música de jazz i a veure qui és qui la interpretava. A partir d'aquí és quan ja amb el Joan Grífols i amb tota la colla dels Amics del Gat, que eren molts també, i ens vam plantejar de fer un concert de jazz. A Granollers ja se'n feien, i aquí va ser, doncs, aquesta iniciació nostra amb aquest tipus de música. Aquesta exposició intentem que expliqui una mica això. Què passava aquells anys en el context sociopolític d'aquest país? Què passava a Cardedeu? Què passava amb els grups musicals que sentíem per la ràdio? I tot això intentarem de reflectir-ho i llavors fer un repàs a tots aquests 10 anys que vam començar. Vam tenir la gran sort, doncs, de conèixer el Valentí Grau, que ell de seguida va ser el gran impulsor i l'entusiasta més gran que ha tingut aquest concert, doncs, amb les programacions que hem pogut fer. El Jazz de Terrassa ens recolzava constantment, ens portava el millor que ell tenia de gires per aquí, i ell feia aquelles combinacions que, bueno, vam començar amb un grupet que explicava el que era la història del jazz, era una introducció perquè els que no sabíem què era el jazz, doncs ens va recomanar un grup que a partir
del blues, del primer del gospel, del blues i de totes les tendències musicals fins a arribar al més modern, que era el bebop i ja les tendències més modernes. I això va fer que durant 10 anys anéssim fent una transició amb tots els músics importants que hi havia en aquest país i que passaven, i els americans que estaven passant per aquí, per Europa. Llavors, bueno, l'últim festival que vam fer doncs, va ser el de les Tanguets, el de la Carrie Smith, el del Michael Tanner i el gran Tete Montoliu. Això ja era un cartell que ni els millors festivals d'Europa es podien permetre. Però Cardedeu ho va permetre i ho va fer, i en aquí vam tancar el cicle. Llavors tot això ho volem reflectir en aquesta exposició. Aquesta exposició serà serà visceral. És a dir, els que hi vam ser-hi en aquells moments veurem doncs, com la taquilla la vam muntar amb palets i amb caixes de cartró i com la premsa es feia ressò de tot el que nosaltres doncs, anàvem enviant a tota la gent que ens podia ajudar a fer difusió. I un seguit de fotografies que hem fet una selecció, també els primers anys eren escasses i de no gaire qualitat, però bé, hem fet una selecció i ho farem. Hi haurà uns vídeos també que aniran reproduint alguns concerts doncs, dels que es van poder gravar amb Super 8 en aquell moment i després ja amb Televisió Cardedeu. I després també hi haurà un apartat on la memòria torna a fer la seva feina, que és que hi ha hagut un equipet, com és la Clara i el Quique Alegre, doncs que han estat trucant i posant-se en contacte amb gent que havia participat com a músic i com a públic a les nits de jazz. Els músics ens han contestat, ens han escrit, ens han enviat músiques fetes en aquell moment. Vull dir que ha sigut una resposta extraordinària. I això també, amb una petita pantalla, anirem, una petita o no tan petita, anirem reproduint tot aquest efecte d'estimació per aquest festival. I llavors, en una sala gran, doncs, a la sala primera que tenim, doncs, muntarem el que en diem els pins. En aquí es reproduirà tots els cartells que s'han anat fent durant i que han confeccionat tots aquests festivals. I llavors muntarem un escenari on hi haurà uns petits concerts cada setmana o cada 15 dies, doncs que aniran amenitzant una mica tota aquesta exposició per donar-li més sentit, per apropar més a la gent que vingui aquí. Perquè, clar, les exposicions són allò, visto, bum, ja està, me'n vaig. Però si saps que de tant en tant hi ha un concert, és un motiu prou bo doncs, per tornar-hi i tornar a refrescar la memòria, tornar a sentir uns músics. Aquests concerts són hem triat un gènere que és que tots seran dones que vindran a cantar aquí. Hi ha l'Helena Mas Quartet que engega l'exposició, que serà el 25 de setembre, la Carana Albinyana, que està el 18, el 16 d'octubre. El 6 de novembre hi ha una noia que és Elsas i la Cluenda amb la Sabine. Per tant, que penso que és molt variat i que en podreu gaudir molt. No sé què més dius. Pensem fer una exposició que serà grata per tots els que hi vam ser i els que no en tenien ni idea veuran doncs que no va caure en sac buit tot allò, que ha generat molta cosa, també. I aquí deixo ja el tema de l'exposició.
Gràcies, Josep. La història viva del jazz de Cardedeu i de la vila. I parlant d'aquesta vila i d'aquest festival de jazz, com no parlar de les seves cases, de la seva gent, de la seva gastronomia, dels que vivim a Cardedeu. I aleshores el Roger Canals ens explicarà una de les parts, potes importants d'aquesta commemoració, que és el jazz de xoc. Quan es fa aquest festival? Perdoneu. Bon dia. Us poso una mica en context perquè al final ens vam com trobar diferents inquietuds al voltant d'intentar tornar a reviure l'espurna de la música del jazz aquí a Cardedeu, i ens va triangular la Núria. Va sortir per un cantó amb el Josep Maria, que també recollia també l'inquietud dels germans Castells. I nosaltres un dia, parlant amb la gent de la xocolateria Hi Som, si els coneixeu, són una xocolateria que són un obrador social, fan una tasca sociolaboral increïble, donant resposta a inclusió amb gent amb diversitat funcional. I a part, que fan un producte gastronòmic xocolater increïble. Es va com generar una complicitat de dir, ostres, un dia hem d'aconseguir fer alguna moguda musical que pugui maridar la xocolata i la música, i a més afegir-hi, ja de forma com transversal, perquè creiem que hauria de ser com una cosa obligada, l'accessibilitat a tot tipus de persones que sempre acostumen a quedar-se més al marge, com és la gent amb diversitat funcional en aquest cas. I així va néixer, com va néixer, ostres, quina música hi podríem maridar? I jo recordo que uns dies abans havia estat assajant amb el Coqui Castells a casa d'en Coqui, hi havia el cartell del festival, i vaig dir, clar, el jazz, i ho recuperem, no? Recuperem això, i d'aquí va venir, ens vam com trobar, i vam començar com les reunions o projectar això. Llavors, va néixer una mica el que seria aquesta branca, que seria el jazz de xoc, que és un cicle que vol intentar integrar aquest sector de la gastronomia de la xocolata, que us haig de llegir les xocolateries que ho configuren. És la pastisseria Rocós, pastisseria Sant Lleí, la Piella, l'Eric Pastisser, el Maurici Cot i el Xocalà. Aquestes sis pastisseries s'han fet còmplices per poder fer un festival on cada una de les cites incorpori un maridatge amb algun dolç de xocolata. Així com, per exemple, hi ha altres festivals que mariden el vi o mariden el menjar, algunes de les seves variants, aquí ho dèiem de fer amb la xocolata, que a més, això és el que em deixava, creiem que la xocolata és un element molt, molt propi de Cardedeu. Hi ha, per bé que ara hi ha unes pastisseries molt potents, com us he llegit, per bé que també l'inici del cacaulat se centra aquí, a la granja Viader, de la família Viader, que després la va exportar cap a Barcelona amb la granja Viader, i llavors vam trobar que era un bon maridatge. Això és el que jo us volia dir abans i que m'ho havia saltat. A partir d'aquí vam decidir que serien unes quantes cites, en realitat seran quatre, perquè la primera la fem coincidir amb la inauguració aquí a la plaça. I l'idea és allotjar aquests concerts amb espais del paisatge ocult de Cardedeu. Podrien ser, no és la granja Viader, serà la finca Viader, finalment, no serà la granja, els jardins de la Casa Corbella, la Tèxtil Rase, i llavors tenim una altra proposta que no sabem si serà la Torre Montserrat o si serà la Sant Jordi. Potser allà també hi allotjarem un dels concerts en permuta d'un d'aquests, això encara ho estem acabant d'envestir. També tenim tot de propostes musicals, nosaltres encara no les tenim tancades, estem intentant donar cabuda a la majoria de músics de jazz cardedeuencs,
i gradadeuenques, i intentarem doncs, que hi hagin algunes fórmules perquè tothom hi pugui ser en aquests festivals, en aquestes cites i en aquests concerts. I una cosa molt important i és que donarem molt de protagonisme a tota la gent doncs, del Viver i altres entitats com els Amics d'en Biel, que ens ajudin a fer tota la gestió de la logística del festival i en el qual hi hagi una part doncs, de molta visibilitat per ells. Que nosaltres creiem que tot el tema de l'accessibilitat doncs, també doncs, ha de ser doncs, perquè es deixa també espai a aquesta comunitat que sovint doncs, queda exclosa i que nosaltres ens tenim moltes ganes de que ja formi part de una cosa absolutament normalitzada dins el que seria doncs, a l'hora de projectar, planificar i dissenyar doncs, events culturals, comptar amb tots els públics al complet. I em sembla que no em deixo res més, diria. Gràcies, Roger. Bé, escoltar-te se t'enxample el cor, eh? Ah, sí, no? Vull dir, molt bé, dona molt de gust. T'he posat un bombonet, no? Sí, sí, sí. Aleshores, també ara li passarem el micròfon al nostre guru espiritual, musical, que sempre ens ha acompanyat i li devem moltes gràcies, li devem molts records al Valentí Grau de Terrassa. Ho sento, però és de Terrassa. Ara et foto les partitures. No, això és de memòria. Vale, cridar una mica, que ens sentiu tots. Jo més volia dir bon dia a tots, a totes i a tots. I per començar, jo faré una síntesi de lo que he parlat, perquè crec que s'ha dit bastant tot. Podria quatre coses pincellades que potser no us en recordeu o no sabeu. Primera, jo tinc d'agrair moltíssim, perquè a part de dels concerts en si, que van ser fantàstics, jo crec que tinc d'aplaudir i agrair l'organització vostra. Com a organització va ser fantàsticament perquè hi va haver un esforç descomunal. Jo m'ho mirava, clar, jo quedava sorprès dels músics que venien. Però més, mirava i deia, carai, aquesta gent, aquest esforç, aquesta dedicació, aquesta voluntat, aquesta il·lusió, jo deia, clar, per mi això era... Jo formava part d'ells, era com ells igualment que vosaltres. Però què dir? Jo faré unes pinzellades ràpidament, que s'ha dit tot, però sí que tinc d'agrair moltíssim l'organització vostra, perquè va ser primordial. Vull dir, per molt que músics bons que van vindre, si no hi ha una organització fantàstica, no pot funcionar. Jo diré quatre pinzellades, perquè, evidentment, clar, què passa aquí? Que van vindre uns noms irrepetibles, noms que sí que els necessitaré, perquè jo ara... que quan més miro els meus registres, més parat quedo d'aquella gent que vam portar aquí, que era increïble. Un que ja l'ha mencionat, que esclar, va ser clau, que era el Tete Montoliu. Tete Montoliu va ser, llavors, i ara encara actualment és, sent el millor pianista i jazzman que ha donat Catalunya, i Espanya, i un dels millors del món. D'Europa segur. I bueno, evidentment, doncs, van passar músics importants, com en Johnny Griffin, doncs com a Polly Pondexter, doncs músics boníssims, Per Vibres, l'Eric Peter, el Jaime Márquez, i després van vindre gent que nosaltres combinàvem amb la gent famosa, americans, però combinàvem, evidentment, la gent de casa nostra. Això és importantíssim per fer pedrera. I després van vindre, doncs, l'Orquestra Mirasol, que va ser un boom, va vindre el Santi Arissa, i el Jordi Sabadell. El Jordi Sabadell hi ha parlat amb ell, i diu que hi ha parlat amb ell, dient d'això que hi ha vosaltres, i ja s'ha posat en contacte, i va dir fantàsticament en aquella època, Valentí, va ser fantàstica, i va vindre amb el Carlos Benavent, també, amb el Benavent, va vindre aquí, i després doncs hi ha parlat amb el Manolo Elías, magista, que també va mirar a Terrassa un dia al festival, carai, tu, car de Déu allà, amb el Tete, vull dir que també se recorda molt amb Manel Elias. No dic igualment del Ferraz, de l'Adrià Font, i després, evidentment, doncs, de cantants, hi havia la Carrie Smith, hi havia l'Erika Noriver, que era una cantant brasilera, que va estar molt bé. I després jo explica una anècdota. L'Elia Fleta,
sabeu, aquí a l'Era Fleta hi havia un duet, que eren les germanes Fleta. Us recordeu d'això, algú? No, ningú. No, germanes Fleta era un duo musical, musical de música moderna. Però la germana, l'Era Fleta, es va decantar de cara al jazz. I va començar a cantar jazz, i va ser les primeres cantants que hi haurà bé. Va cantar amb el Tete, el Jambori, i llavors era el Jambori, i després va plegar. I després, això de Cardedeu, vaig dir, carai, cantants, ja no n'hi havia massa en aquella època. Vaig anar a Madrid, vaig agafar un tren, i vaig anar a Madrid a buscar l'Elia Fleta en un despatx. Això ho sabia, això és nou, eh? I la vaig fer tocar a Terrassa, i va cantar aquí a Cardedeu, l'Elia Fleta, amb el Gelo Abalet, i l'Eri Pet i el Pere Viboris. Ep, cuidado. Tot plegat, que això doncs va ser, doncs, hi ha una cloenda forta. Una cloenda forta va ser, doncs, que el Maco Taina, que ho dit tu, clar, el Carri Smith, el Tete Montoliu, es tanqués quartet, Maco Taina, això ja era el sumo, amb això. Però, bueno, i veig aquí, ara explicaré una catàstrofe que hi va haver. La seva, aquesta? Una catàstrofe? Una només. Bueno, per mi aquella va ser increïblement. L'any 79, em sembla que ho combino bé, em van trucar i em van dir, Valentí, això de Cardedeu no sé què passarà, perquè a Barcelona es munta un festival de música alternativa, jazz i música moderna. I vaig, carai, això es fotrà, això. I jo he patit de més, això. Ja m'havia el Pedro Iturralde, venia, de jazz, i per la tira de música combinada. Carai, què passarà, tu? I per això aquí fer-se força propaganda, diaris, ràdios, apretant per fer el jazz aquí. I em van trucar i van dir, Valentí, s'ha tombat el festival contra el festival de Barcelona. S'ha tombat. La gent va tombar a Cardedeu. Oh, carai, aquí. Ara ve la bona. I amb aquestes arriba aquí els miratons i va fotre un xàfec que ho va arrasar tot. Tot arrasat. Però escolta, vaig aprendre, i sort del Ramon Prellada, que ens va fer un capot, i es va fer una alternativa d'anar a la Sila, a Granollers, a fer alguna cosa del que vam poder. Bueno, aquí no s'acaba. Demà el diari. I anem dient, hòstia, tu, quin xafo d'aquí. Diari. L'únic lloc que ha plogut de tot Catalunya, Cardedeu. Vol dir que, vaja. I després expliquem una divertida del Ferràs, el Jabrià Ferràs. Tocava, clar, fèiem aquí 6 grups de jazz. I amb aquestes, doncs, li tocava el grup de Terrassa. I a mi el Ferràs diu, escolta, Valentí, avui no toco. Com que no toques? Però si toca tocar ara, no puc tocar. Perquè el Josep Maria, no fotis, eh? Què passa? Diu, m'he deixat la boquilla a casa. La boquilla de la trompeta. I, bueno, i jo he de buscar, sempre portava aquí un comodín aquí, sempre portava un comodín per dir, aviam, ara, que per on vaig? Per on m'escapo? I vi el Benjamín León, l'organista, i vaig dir, oi, Benjamín, a més de tocar després del Ferràs, toca'm abans, i després del Ferràs tocarà després. Va, vinga, vinga. I el Ferràs va anar a Terrassa a buscar la boquilla i va tornar a Cardedeu per poder tocar. És molt bona, aquesta. Bueno, m'he explicat tot això, doncs jo tinc de dir... Bueno, és que molts m'hi deixem molts. Bueno, ja, ara farem un aplaudiment, això sí que el farem tots plegats, pels que ens han deixat, de músics d'aquests de l'època, que jo citaré el Tete Montoliu, el Johnny Griffin, el Pony Montester, el Lou Benet, el Gelo Abalet, l'Eric Peter, el Per Viboris, no sé si m'han dit això algú més. Sembla que no. Aplaudiment. Bueno, ja acabo, eh? Acabo, perquè si no això es farà molt llarg, que no pot ser, eh? Bueno, jo vull dir que per acabar, he fet registrar els meus registres de casa, he anat trobant coses i m'he donat compte que, esclar, es tenia de fer un anàlisi, una lectura de tot això. I què és la lectura? Vaig començar a mirar temps darrere, Adela, anar mirant, i vaig veure que, esclar, que aquí hi havia una evolució molt clara, que venia d'això de Cardedeu. I després vaig mirar, vaig estudiar-ho, i després ho vaig titular jazz a tres bandes. I al mirar tres bandes, i això és el jazz a tres bandes. Què es vol dir tres bandes? Que l'any 71
hi havia la cava, va començar la cava de Jazz de Terrassa. I aquí va començar a moure una mica, a moure els músics de catalans, músics americans, i què va ser? Que l'any 71, què passa a l'any 71, a més? Que es munta lo de Cardedeu. Cardedeu, es munta tots aquests concerts, que jo dono més com a festivals que com a concerts, perquè clar, un concert és un que dura dues hores, però llavors durava tota la nit, eh? Quantes hores durava llavors? 5 hores? 5 hores fins a la 5 del matí? Clar, i què vol dir? Cal dir, doncs que això representava que la lectura primera ja es cava a Terrassa, don aire a poder fer jazz a fora de Terrassa. Però què és la consolidació d'això? Cardedeu. Pues miro, i com, eh? Pues si és Cardedeu. Clar, no, i ara... I més, jo vull que poseu al decàleg vostre la paraula que veu influir, que no que us van influir, que veu influir vosaltres amb els piratons, amb el jazz aquí, l'expansió del jazz a Catalunya. Això és important, això ho tinc a posar al decàleg, que això és històric, ho he estudiat, i la veritat, perquè a partir d'aquí, la tercera banda, ja era la segona, la tercera banda és que a partir d'aquí, dels 70s, 80s, no vam parar, es tocaven de tots els ajuntaments de poblacions d'aquí, la Bisbal, Roses, Figueres, tot arreu, per fer jazz. De què venia això? Venia d'aquí, clar, venia finalment d'aquí, perquè va dir, home, si Cardedeu va tenir aquests concerts, perquè els vam fer nosaltres. Vol dir que ves aquí la transcendència, això, penseu, el de cal és vostre, posar, i ves ja, ja està, i ves, més vull dir, una cosa, vull dir que finalment, que estic molt agraït a tots vosaltres, que jo, penseu, que sempre he sigut part vostra a tota l'organització. Moltes gràcies a tots. Bé, el Valentí explica aquest anecdotari i jo també explicaré el meu. Jo era petit quan vaig començar en els 50 anys. Tan petit que em van enganyar aquests dos senyors per començar amb una tasca important a l'organització de les nits de jazz, que era fregar la barra del bar. Ho feia tan bé, es veu, que aquests nois es van fixar en mi. Van dir, aquest noi promet. Però és que jo allà fregant la barra veia els grups que actuaven en allà i entre grup i grup apareixia un senyor que no sabia qui era, que ens explicava coses tan bones, tan divertides, tan interessants, que jo crec que l'èxit del Festival de Jazz era per venir a veure-lo amb ell, no els grups de jazz. Jo sempre he pensat que formava part igualment. Clar que aquesta Terrassa, jo, en aquells moments, jo sentia, el sentiment meu era d'estar aquí als Piratons, Cardedeu, i estar en aquesta organització, i que formava part, i deia, no, soc d'ells jo, no soc de Terrassa, soc d'ells jo. Això era una mica la idea. Te'n diré una divertida. Una d'aquestes recombolesques, jo, bueno, aquesta ja és meva, jo... Duraven tant els concerts a les 6 del matí, era per això. Jo a les 6 del matí, que es va acabar un any, vaig haver de marxar a agafar un tren amb un meu amic, el tren cap a Barcelona, anar al Prat i agafar un avió i anar a Sant Sebastià perquè formava part d'una junta de grups de jazz que hi havia allà, de concurs, de com a jurat. I vaig agafar, sortint del 6 de la matí d'aquí, el tren, l'avió a Sant Sebastià i fer allà de... Ai, som amb aquella il·lusió. Perquè finalment això que estem dient tots plegats forma part de la paraula màgica, és la il·lusió, eh? Si no hi ha il·lusió a la vida, de fer qualsevol activitat, no... Perdó. Molt bé. Molt bé, Valentí. Has dit una cosa important, que és l'organització. L'organització, i aprofito per... És que no puc assenyalar ningú, però el magnífic equip de les Maries, crec que us autoanomeneu, que és la Maria, la Leo... Les noies del jazz. Les noies del jazz. Les noies del jazz? Elles...
Sí, sí. Elles se'n cuiden de fer la captació de recursos econòmics porta a porta, botiga a botiga, empresa a empresa. Vull dir, és la base, és el més important. Veig allà al final l'Oriol Morte, que és el fill del Jofre, que ens va acompanyar als primeres nits amb jazz. I aleshores, millor successió que el seu fill, que estan aquí organitzant tota la part tècnica, audiovisual, de so. Veig també l'Enric Alegre i la seva filla, que encara que no la tinguin aquí, és que van junts, l'Enric i la Clara, que organitzen el llibre, l'expo, moltes altres coses. El Miquel Llach, sempre discret, que és el que posa disseny gràfic i fa tot que sigui bonic i entenedor. Nosaltres li passem les xuletes i ell ho transforma. El Pep Lecina, amagat darrere de l'Encina, amagat, sobretot assessor musical i ajuda a l'exposició. I segur que em deixo molta gent. El Puig d'Oger. El Puig d'Oger, que no diu mai res, però sempre va nyiqui-nyiqui, va donant tot... Us heu deixat això i heu de fer això. Pues... Sí, sí, sí. I perdoneu si em deixo algú, eh? La Carme Peris, la Cristina, que porten la producció. Vol dir els diners, aquelles coses tan desagradables, doncs, bueno, ens toca amb això. I deixem el bo pel final, que és... tot això serà gràcies a la col·laboració entusiasta i valuosa de les tres entitats administracions de Catalunya, que són la Diputació de Barcelona, la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Cardedeu, que des del primer dia han donat suport incondicional i entusiasta i emocional perquè això tirés endavant. Amb representació de tots o de l'Ajuntament de Cardedeu, tenim la regidora de Cultura, Núria Pujolàs. Gràcies. Hola. Bé, jo em sembla que tanco, eh? Vull dir que seré molt breu i, si em permeteu, faré una síntesi. Des de la més humilitat, si es pot dir, em sento una mica com una jugadora en un partit de NBA amb la meva alçada, ara mateix, aquí al mig, tant pel que fa darrere la taula com... pel que estic veient a davant de la meva taula. La primera paraula serà l'agraïment a tots els que ho heu fet possible, cadascú des del seu lloc. Aprofito per aquest agraïment afegir l'equip de cultura que avui està representat aquí i l'equip de comunicació de l'Ajuntament. Sense ells jo aquí no seria ningú. I dir-vos, si em permeteu, en pocs segons, tres anècdotes personals molt breus. Dues. Mira, si seran breus, dues. El 71 vaig néixer, o sigui, jo no hi era. Jo no hi era. La segona anècdota, sóc molt feliç. Sóc molt feliç perquè crec que es fa un exercici de memòria històrica cultural amb Cardedeu i això crec que feia falta o hi fa falta sempre. I en aquest sentit també agrair i oferir una mica una ronda, no? Aquesta expertesa i aquesta, crec, qualitat cultural que Cardedeu volem ser un referent i intentem ser un referent en aquest sentit. La presència dels músics de Cardedeu, que en el cens cultural són una tercera part i a vegades no som prou conscients. El fet de que d'aquella colla de gent, que éreu molts, va sortir molta gent que es va professionalitzar en el sector cultural i també tenim molts professionals a Cardedeu del sector cultural que en part són llavor d'aquella feina, no? I aquí tinc dos grans exemples que es va fer començar a fer llavors. I la inclusivitat, que per mi sempre crec que tenim deures pendents de trencar barreres no només amb la diversitat funcional, sinó moltes barreres que encara tenim a la cultura, d'accés a la cultura i de creació cultural. I en aquí tot el meu suport també en aquest àmbit. Per tant, no m'embolico més, crec, si em permeteu fer l'última dosi espiritual de les meves paraules, diria que posem música als que... Ara m'emocionaré. Als que no hi són. O sigui, que bona música per ells.
Abans de concloure l'acte, a mi m'agradaria dir o passar el micròfon de Ràdio Televisió de Cardedeu a algú que vulgui fer alguna pregunta o alguna aclaració o... No, tu no. Ja. Moment. Ens falta parlar una mica d'aquest resum del llibre, que sortirà amb un llibre que s'editarà... No, doncs... Que recollirà... Hosti, perdó. Tots aquests 50 anys. Jordi, perdona, és que sí. No l'hem deixat, no l'hem deixat ni seure a la taula. Vine aquí, Jordi, vine aquí. Ostres. Vinga, Jordi. No, no, és més, venim. Jordi! Un cap i cua. Cap i cua, sí. Jo és que jo he begut una mica i veia cap allà i el veia doble. I aleshores... I bé, i el més important de les activitats és l'elaboració d'un llibre commemoratiu. I amb per tots vosaltres, Jordi Castells. Bé, no és res més aquest llibre que deixar constància bueno, d'aquesta feina que fèiem per divertir-nos, però que després d'escoltar el Valentí i d'escoltar els que han parlat, és prou justificada aquella feina que fèiem per passar-nos-ho bé. En definitiva, no serà res més que una abstracció de lo que hi hagi en l'exposició. A l'exposició hi ha un buidat d'articles i d'opinions i de fotografies i documents que... bueno, jo sóc de... Per això m'han passat el micro, però jo vaig insistir que tot el que anàvem fent era molt efímer i que desapareixia ràpidament. Per tant, recordar aquests 10 anys, com a mínim, si ja hi ha un treball previ important, doncs, ostres, fem-ne un document que encara que estigui allò guardat en les biblioteques sigui suficient per revisar-lo, documentar-nos el dia que algú expliqui de veritat la història de Cardedeu. És així. Molt bé. Sí, i amb aquest interessantíssim aportació del Jordi Castells, havia previst fer una copa de cava i tot això, però amb el tema Covid no ens han deixat, trobo una tonteria, perquè ens haguessin fotut un lingotasso aquí ara, però arribarà, el Roger ja s'encarregarà de donar-nos xocolata, cervesa, a dojo, que no falti. I aprofito per recordar ara, quan acabi d'això, el primer que farem és fer-nos una fotografia de l'equip d'organització, si algú vol més apuntar-se, però és per l'organització, ho farem allà a peu del balcó. Els fotògrafs professionals, segur, heu d'anar a dalt del balcó i nosaltres estarem a baix mirant cap amunt la fotografia. Moltíssimes gràcies, ens veiem d'aquí molt poc, perquè el 4 de setembre és, d'aquí 3 setmanes s'acaba juliol, l'agost no hi ha ningú, o sigui, ja fem tard. Moltes gràcies.